Com afegir els enllaços a les xarxes socials dins del meu WordPress. Hi ha diverses opcions per poder posar enllaços a les xarxes socials o mostrar-ho dins del WordPress. Començarem amb l'extensió Social Media Flying Icons. Anem a extensions, afegeix i posem Social Media Flying Icons. És aquesta extensió d'aquí. Cliquem a instal·lar ara i després activa. Una vegada instal·lada i activada, ens porta directament a la configuració de l'extensió. Primer de tot, hem d'escollir la mida de les icones. L'única pega és que no es mostra aquí la previsualització, per tant, ara escollirem una mida, però si després al veure dins del web no ens agrada, podrem tornar aquí a editar-la. Després hem d'escollir un tema, com ens agradaria que es mostressin els enllaços a les xarxes socials dins del WordPress. Tenim 30 temes disponibles. En el nostre cas escollirem aquest. Aquí hem d'escollir l'ordre. No vol dir que surtin totes aquestes icones, només sortiran aquelles que posem l'enllaç, però hem d'escollir quin ordre volem que sigui. Per exemple, primer Facebook, després Instagram, després YouTube, i aquestes m'és igual perquè no les posaré. Aquí hem de posar els enllaços a les xarxes socials. No podem afegir-ne més perquè és la part de pagament. Aquestes són les principals xarxes socials que s'utilitzen. Recordeu que és l'enllaç a la vostra xarxa social, és a dir, a la plana principal de la xarxa social. En aquest cas, posem només l'enllaç a la xarxa social per fer un exemple. I després podem escollir que surti dintre de la pàgina web de forma automàtica, que ara veureu com queda, de forma només manual, que ara també us ensenyaré com posar-ho, o de forma automàtica i manual. En el nostre cas escollirem automàtica i manual perquè podeu veure les dues opcions, però és millor escollir una de les dues només. I guardem la configuració. Si anem a visitar la nostra pàgina web, la configuració automàtica ja surt. Ara anem a veure com posar la configuració manual. Tornem a la configuració de l'extensió i copiem el codi curt. Si estem treballant amb un editor de contingut com Elementor, anem a Pàgines, totes les pàgines, i a la part on volem mostrar els enllaços, cliquem a Editar amb l'Elementor. Afegim una secció i dins d'aquesta secció afegim l'element codi. Enganxem el codi i ja ens surten els enllaços a les xarxes socials. Actualitzem. Si no estem treballant amb Elementor, anem a editar la nostra pàgina a través de Pàgines, totes les pàgines, i a la pàgina on volem posar el codi de l'extensió, cliquem a Editar i aquí afegim l'element codi de substitució. L'enganxem, actualitzem la pàgina i si anem a visitar la nostra pàgina, ja ens surt els enllaços a les xarxes socials.